Benvinguts, bona tarda a tothom a aquesta nova sessió del dilluns al màster. Avui amb un dels temes que precisament va sortir a la sessió passada de quan es faria, que és el tema de les estratègies de mediació i la intervenció en situacions de conflicte, que bé, malauradament és un tema que s'ha de tractar i que en els instituts qualsevol professor ha de saber una mica, i l'institut òbviament ha de tenir protocols i maneres de procedir en casos d'aquests que, ja dic, malauradament són inevitables i sembla ser que cada cop n'hi ha una miqueta més. Bé, per tractar del tema, en el format que tenim ja habitualment, parlaran uns 20 minuts cada persona. Començarà la Fina Dantí, que és inspectora d'ensenyament dels serveis territorials de Mataró, ho dic bé? Maresme, sí? Ho dic bé, estupendo. I que ens parlarà una mica més de la mediació des d'un punt de vista més general i després, per parlar ja una mica més en concret del cas dels instituts, tenim l'Elisabet Aixarc, que en aquests moments és directora de l'Institut Les Aymerigues de Terrassa, però que fins no fa gaire era companya i estava en el mateix institut de Sabadell amb la Carme Rocavert, i les dues havien estat molt implicades i estan, suposo, implicades en el tema d'aquest de les situacions de conflicte. Sense més històries us deixo amb la Fina i recordar-vos que, com sempre, intentarem que el debat sigui la part important de la sessió, una horeta com a molt d'exposició i després us passarem la paraula. Estratègies de gestió de conflictes. He pensat que una de les primeres estratègies que es necessita quan vols sortir d'un conflicte o quan vols gestionar-lo és molta calma, molta tranquil·litat, molta paciència i pensar que no hi ha cap situació conflictiva, sigui en el marc escolar, sigui en un altre àmbit, que puguis resoldre-la d'una manera immediata. El conflicte és un procés i la seva gestió també. Avui m'he mirat els diaris i he fet una mica de resum de coses que sortien en relació al que ens ocupa, en relació a les escoles i els instituts i en relació amb els conflictes. Fixeu-vos, he triat unes 3 o 4 notícies. La primera és una entrevista que li fan a una fiscal de menors de València que diu: el acoso escolar ha pasado a las redes sociales. Un altre reportatge que parla de mestres completes i es refereix a un homenatge que fan a les mestres de la República. Una època en què aquí a Catalunya hi havia uns models i una innovació pedagògica comparable amb el que estava passant a França, a Itàlia, a Rússia, amb grans autors com Freinet, com Tolstoi, com Ferrer i Guàrdia, aquí a Catalunya, que molts d'ells van acabar afusellats o assassinats. Era un moment molt creatiu, és a dir, que parla de la figura nostra, dels mestres, dels professors, en una època no tan llunyana, però que va acabar d'una manera brutal i la continuïtat no s'ha donat fins molts més anys després. Un altre article que parla del programa Mestres, que tots heu vist i que dona gust de veure com es parla del que està passant a les aules, de com funcionen les relacions entre famílies i escola i institut. Altres articles que parlen de la universitat o de les mogudes últimes dels estudiants
I una última que he seleccionat és aquesta del País, que diu Nova York publica una classificació de professors. Segons els resultats que treuen els alumnes, els professors poden quedar-se sense feina si no han mantingut, diguem-ne, l'evolució dels seus estudiants. Seria molt complex d'explicar tot això que està passant i la manera com es porta en aquesta part de Nova York, perquè no és tan senzill com ho diuen els mitjans, però aquí a Catalunya, en el nostre sistema educatiu, cada vegada més té importància l'avaluació externa. Encara no hem arribat a dir aquest professor no és bon professor perquè els seus alumnes no progressen i per tant se'n va a fer una altra feina. Això està molt lluny que arribi, però cada vegada a través de proves externes, que ara fa poc s'han fet les de quart d'ESO, per primera vegada, però ja n'hi ha d'altres de diagnòstiques a l'ESO i a la primària, cada vegada es dona més valor a aquesta avaluació externa dels centres. I ara és el moment de moltes famílies, el dia 19 de març comença la preinscripció, és el moment de triar escola. Per tant, moltes famílies venen i et demanen a veure, aquesta escola o aquest centre té bons resultats? És un element a tenir en compte, que té en compte amb la nostra feina de professors. No és l'únic, però penso que és important saber si sou professors que començareu a treballar dins del nostre sistema educatiu. M'ha semblat interessant de donar una mica de context de com està la situació de l'ensenyament a Catalunya en relació amb tot el que és la gestió de conflictes. Hi ha una altra notícia que va sortir fa poc, que va ser un acord de govern que van decidir que a partir d'ara el professor seria autoritat pública. Molts de nosaltres, d'entrada, això ens estranya, no? Perquè per tenir autoritat a l'aula amb els alumnes sembla que no necessitem que una llei ens digui que som autoritat. Però les coses són més complexes i segurament per a algunes famílies o en alguna situació pot ser bo o pot ser un bon suport pel professorat tenir aquesta condició que se li aconsella o que se li donarà, que és d'autoritat pública. Us volia parlar molt breument i si em passo m'aviseu de seguida, perquè aquest tema, encara que ara no estigui fent de professora, és un tema que sempre m'ha interessat i el continuo treballant. Tot el tema d'aquesta disciplina que seria la resolució de conflictes que es pot estudiar amb alguns crèdits a les universitats, penso que és sobretot una pràctica i que s'aprèn fent-ho, igual com fer de professor. Que hi pot haver persones que tinguin més empatia, més habilitat comunicativa, segurament, però se n'aprèn cada dia quan estàs a l'aula amb els alumnes. Jo pensava posar-vos una mica el context, diguem-ne, legal de tot el que és la gestió de conflictes, perquè penso que us pot interessar de cara a preparar oposicions, de cara a preparar-vos per fer de professors. Després també em considero indispensable que un se situï en una època i en una etapa educativa, que serien en aquest cas els alumnes de secundària. Després, conèixer una mica com funcionen els conflictes en general i parlaríem també d'alguns casos concrets que ens servirien al final si voleu que en parlem de com els enfocaríeu vosaltres. En primer lloc, en aquest marc legal que penso que és bo que el professor que s'incorpora al sistema el conegui, per tot el que es refereix a la gestió de conflictes és indispensable i el document bàsic que tenim és la Llei d'Educació de Catalunya, concretament el capítol 5è d'aquesta llei, l'article 30. No us dic llegiu-vos tota la llei, però si voleu veure quin és el marc
de tot aquest tema, quin és l'enfoc de la gestió de conflictes en els instituts. Llegiu-vos només aquesta pàgina, que és l'article 10, que parla del dret i el deure de la convivència, parla de tot el que és gestió de conflictes educativa, sempre donant-hi entrada, diguem-ne, al diàleg, a la mediació. Hi ha tot un apartat que estableix la mediació com a estratègia per a la gestió de conflictes. Aquesta llei ens deixa com una mica a part, dins d'aquest mateix capítol, tot el que seria l'abús, el bullying i la violència. No la posen al mateix, diguem-ne, apartat que parla de gestió positiva de conflictes, perquè, ara ho veurem amb algun exemple, quan hi ha abusos, quan hi ha violència, l'atenció que hi ha de posar un equip de professors d'un institut és una mica diferent. Hi ha d'haver unes decisions que segurament s'han de prendre abans de poder establir un diàleg, per exemple. A part d'aquest document, n'hi ha d'altres que me'ls passo, però un altre, que és el decret d'autonomia de centres, també és un document bàsic per veure com funcionen els centres educatius en general. I en el cas de la gestió de conflictes, aquest decret d'autonomia estableix tot el que són mesures, sancions, expedients, és el document que fixa tot el procediment que s'ha de seguir en el cas d'un expedient acadèmic. Ara bé, tot el que són la tipologia de faltes o d'accions que poden cometre els alumnes estan tipificades a la llei, no en el desplegament d'aquest decret. Hi ha d'altres documents interessants de cara... Jo ara m'imaginava, sou professors, que potser l'any que ve trobareu feina, a la secundària, tant si és pública, n'hi ha que riuen una mica, però jo espero que molts de vosaltres pugueu tenir feina i que jo em pugui jubilar aviat, esclar. Jo i els que... Bé, la qüestió és que hi ha un altre document que aquí no l'he posat, que és el de les instruccions d'inici de curs. Cada any, abans de començar un curs acadèmic, surt una resolució que estableix tota la normativa a seguir pels centres educatius. I, per exemple, en aquest document de les instruccions d'inici de curs hi ha tot el que seria... Hi ha explicat una unitat que hi ha al Departament d'Educació, que és de suport a les famílies i a totes les persones que hi vulguin trucar que es trobin amb algun conflicte. D'aquesta unitat que funciona en el Departament d'Educació, a partir de, no me'n recordo quin any era, que hi va haver el cas Joaquín, que era aquell nen del País Basc que es va suïcidar, que era un cas d'abús, de maltractament, i això va fer que les institucions una mica es posessin les piles i s'organitzessin per tots aquests temes, que no són els més freqüents, però que hi són. No cal dramatitzar, però tampoc no podem dir això no té importància, perquè cada any en trobem algun i cada any ja es donen situacions d'aquest tipus. Aquí teniu una gràfica de tipologia de conflictes que ens podem trobar. No només en aquest servei que dic extern d'atenció a les famílies o bé en la meva posició, que et truca molta gent i et demana ajuda, et demana ajuda en situacions de conflicte, sinó que hi ha una tipologia de conflictes establert que són els que us podeu trobar en la vostra classe quan comenceu a ser professors, que segurament sereu tutors. Aquests conflictes estan estructurats d'aquesta manera, podria ser una altra, però primer hi hem posat tot el que serien conflictes interpersonals, és a dir,
tots aquells conflictes on predomina una mala relació, ja sigui entre alumnes, ja sigui entre alumnes i professors, ja sigui entre famílies i tutors, etc. Hi ha un component moltes vegades importantíssim en els conflictes de caire personal, emocional, etc. Sempre, tots els conflictes hi trobareu, diguem-ne, sentiments i emocions fortes quan un es troba en situacions d'aquestes. Després hi ha un altre bloc de conflictes que estan posats aquí, diu disconformitat amb l'acció educativa. Moltes vegades sorgeix quan el centre, el tutor, el cap d'estudis, el director pren una mesura davant d'una situació conflictiva, el que la rep, l'alumne que ha infringit la norma que sigui o que hi ha hagut un mal comportament, moltes vegades no ho entén, protesta, no està d'acord. Moltes vegades no es tracta de tenir raó o de no tenir-la, però la dinàmica d'un institut no afavoreix que tu, per exemple, si et trobes amb dos alumnes que s'estan esbatussant, tu has d'anar a fer classe, tu tens allà 30 alumnes que t'estan esperant, no tens temps de dir veure què ha passat. Ho has de deixar per un altre moment que tu puguis atendre la situació. Però moltes vegades aquest moment, pels motius que sigui, no es trobi. L'alumne aquí, l'adolescent, no hi ha cosa pitjor que sentir-se tractat injustament. Això és molt propi també d'aquesta època. Bé, vull dir que aquí el que passa que aquesta llista de temes, diguem-ne, de conflictius, està feta des d'un punt de vista una mica extern. I llavors el que passa actualment és que hi ha moltes famílies, siguin de primària, siguin de secundària, que de seguida estan a punt d'anar a protestar, d'anar a dir han tractat malament el meu fill, etc. Tot aquest context cultural de l'època que vivim, no el podem ignorar. No el podem ignorar perquè ens el trobem cada dia. Encara que nosaltres, com a professors, pensem que aquesta mare és molt protectora i encara li fa mal, etc. Això passa. Però si això ho ignorem, a vegades encara es complica més, etc. Ja aquí, en aquesta classificació, volia que us fixéssiu que els que són d'assetjament, posa presumpte assetjament, perquè a vegades la gent exagera o la gent dona valor a unes coses que després quan t'asseus i en parles veus que no és tan greu, etc. El tema de l'assetjament i el tema de la violència no és dels conflictes més freqüents. Te'ls trobes i poden ser, però no. Una tipologia interessant i que aquesta sí que avui dia és el pa de cada dia, és el que parlava quan he començat, he dit, hi ha una entrevista en el diari d'avui a una fiscal de menors de València que se li fan una sèrie de preguntes i explica la importància que té pels abusos, pel bullying, avui dia les noves tecnologies. És a dir, que s'ha agreujat el tema perquè el fet de poder opinar, parlar de la manera que es parla a les xarxes com el Facebook o com qualsevol altre mitjà d'aquest tipus, dona la impressió a l'alumne o al jove que hi ha anonimat quan es pot. Actualment tenim els Mossos estudiant aquest tema, treballant-lo, ja hi ha molts experts perquè és contínua la denúncia que fa la família, és a dir, moltes famílies quan veuen les barbaritats que poden dir als seus fills o filles, la indignació fa que se'n vagin de seguida a fer la denúncia als joves, als Mossos, per exemple. És a dir, que el tema de les noves tecnologies també fa que el conflicte, moltes vegades que es podia gestionar d'una manera més propera dins de l'escola o dins de l'institut, travessi fronteres. És a dir, que és un element a tenir en compte. Nosaltres estem a anys llum, almenys jo, tinc un mòbil molt senzillet i quan veig el que porten aquests nanos joves doncs em depassa, però és el que vosaltres teniu i el que vosaltres feu servir. Per tant, amb això
vosaltres també esteu més a prop de tota aquesta realitat que no es pot defugir, no es pot ignorar. Hi ha un altre element que us volia comentar, de cultura de centres. Ja només falten 5 minuts, res, tiro endavant. Volia parlar-vos de... A veure, em salto una sèrie de coses. Sí, suposo que les companyes parlaran en concret de procés de mediació. Penso que és important tenir en compte l'etapa adolescent amb tot el que té de contradicció i de creativitat, és a dir, els joves que ens trobem a les aules d'entrada rebutgen l'autoritat, segons com es posa el professor per atendre'ls pot... És a dir, la posició del professor, l'any passat vam veure un cas, aquí aquesta classe, que era d'una professora que arribava i es presentava d'una manera com molt amiga dels alumnes i això va provocar una reacció d'un conflicte, clarament, i aquesta noia va haver de... va desaparèixer i no sabem si ha tornat a fer classes o no. És a dir que davant de la... O sigui, si això funciona, si els instituts funcionen, és per la relació entre els professors i els alumnes. Aquesta és la base de tot. I per ser bon professor n'has de tenir ganes, esclar que sí, i també has de tenir una sèrie d'habilitats. I com més coneguis l'alumne que tens davant, millor. Estic segura que en aquest màster heu treballat l'educació especial. Esteu preparats per saber, sabeu que arribareu a una aula i us trobareu un conductual, us trobareu un alumne amb una discapacitació X, etc. I heu d'estar preparats per fer unes classes amenes, agradables, que els alumnes hi puguin participar, que hi puguin aprendre, etc. Això és la base. Llavors, amb el tema de la mediació, per l'experiència que tenim, és molt important que valorar aquesta edat amb el sentit que quan a un alumne li dones veu, li dones, t'asseus, te l'escoltes i aquest alumne pot decidir què fer amb ell i amb el seu conflicte, això pels adolescents acostuma a funcionar molt i humanament és un aprenentatge, és a dir, el mediador neutral ha de tenir prou habilitat com per aconseguir que aquest alumne decideixi sobre la seva pròpia història, sobre aquell conflicte concret que és seu. Per tant, quan parlem de tècniques de mediació d'escolta activa, és molt fàcil dir-ho. Són tècniques comunicatives i de relació humana, però el professor a vegades tendeix a donar consells, ell és el que sap, ell és el que... I la mediació representa reconvertir una mica les coses i posar l'alumne, en aquest cas que té un conflicte, posar-lo en situació que ell pugui decidir. En aquest sentit és el... En fi, us volia explicar moltes coses, però veig que n'he preparat masses i si convé al final, quan hi hagi el diàleg, puc presentar algun cas concret de conflicte i llavors en podem parlar entre tots i vosaltres podeu dir, veure com us hi posaríeu per gestionar-lo. Fem el canvi. Ara... Sí, espera't. Si de cas després... No he tingut temps de fer res. Ara quan fem la part de debat, segur que trobarem algun punt de connexió perquè ens parlis almenys algun d'aquests casos que tens, Fina. Bé, Elisabet? Sí. Porto ulleres, però fins i tot amb les ulleres costa de veure això. Ens ho han fet difícil, Ens ho fan difícil, sí, a la gent que ja tenim una edat. Si tornem ho portarem una lupa. Bé, això dels micros ja em direu si va bé o no va bé.
Bé, hola a tots. Continuant una miqueta, o potser enfocant una miqueta més concretament el que la Fina us ha fet ara, una panoràmica que m'ha semblat genial, perquè amb el poc temps que tenim, aquí la Carme i jo som dues professores que fa uns quants anys que ens passem per les aules i hem treballat juntes durant 10 anys en l'Institut Sabadell i ens vam proposar de construir un servei de mediació que tingués, com la Fina us ha dit molt bé, l'alumne com a centre d'atenció. És a dir, el protagonista aquí és l'alumne, no el profe. En aquests moments, aquest any és el primer any, he tingut l'oportunitat d'obrir un centre a Terrassa, un centre nou, el de les Aymarigues. Som 55 alumnes i 8 profes. Per tant, tot això que us explicaré ho estem vivint, ho estem portant a l'aula i ens sembla que és la manera amb la qual hem d'actuar els professionals en l'aula i en el centre, perquè és molt important. El que jo us faré ara és una presentació molt breu i després hi ha vídeos, hi ha molta cosa per veure si voleu, però la idea que tenim molt clara des de l'Institut Sabadell i des de les Aymarigues ara és que una de les millors maneres o una de les millors actuacions que podem tenir amb el nostre alumnat és prevenir el conflicte. Una vegada el conflicte s'ha donat, doncs llavors us podeu llegir el decret, podeu mirar com s'obre un expedient, però el que nosaltres intentem és prevenir, donar estratègies en el nostre alumnat perquè en el moment que es trobi a punt de pugui tenir les eines suficients per pensar com es pot evitar que s'arribi a un conflicte. És difícil, sí. Estem en una societat que tots ho sabeu molt bé, una societat, com deia també la Fina abans, on la família sembla que no està actuant en conjunt amb l'escola o amb l'institut, sinó que a vegades venen allà a demanar-te explicacions de coses que potser no haurien de demanar. Però bé, aquí estem i per tant passo ràpidament. El contingut ja el anireu veient. El marc legal us ha fet una pinzellada la Fina, aquí us dèiem el mateix. Drets i deures de l'alumne, sobretot remarcar-los molt que són drets i també deures, que a vegades els joves tenen més presents els drets que els deures, i la convivència, la convocatòria de mediació. Aquesta és una de les reflexions o un dels objectius que nosaltres ens marcàvem. Passem d'un model punitiu, d'un model on existeix el càstig, a un model de convivència, donem estratègies als nostres alumnes perquè sàpiguen conviure, perquè sàpiguen què vol dir i arribin a tenir tolerància, perquè sàpiguen sobretot cooperar. Aquesta és una de les estratègies que anem desenvolupant més, la cooperació, no només en el moment del conflicte, perquè llavors és més difícil, sinó abans, com us deia. Tot el que us presentaré és de prevenció. Quan més feu treballar els vostres alumnes en grup, quan més hagin de cooperar per aconseguir un objectiu i per aconseguir elaborar una tasca concreta, més oportunitats els esteu donant de reflexió i de coneixement entre ells i, per tant, d'evitar un conflicte. Les estratègies que nosaltres us presentem i que després podem passar més a poc quan acabem el debat. Des de Sabadell, des de l'Ajuntament de Sabadell, hi ha el que se'n diu el programa Agenda 21, suposo que altres ciutats també ho tenen, i vam escollir el viure i conviure en un espai de convivència. Aquí el que fèiem era, hi havia un grup que feia el jardí, cuidava el jardí del centre per aconseguir un espai net, un espai verd. El pla d'acció tutorial, això us sona? Si sou tutors, com la Fina us ha dit, que segur que si arribeu a una escola o a un institut de secundària teniu moltes possibilitats que us toqui ser tutors, és el pla d'acció tutorial. És a partir de l'hora de tutoria anar buscant activitats, anar reflexionant, anar donant aquestes estratègies als alumnes. Les normes a l'aula. Nosaltres som molt conscients que l'alumne, la persona en si, necessita un ordre. Per molt desordenats que siguem en la nostra vida, que ho podem ser molt, tothom necessita unes normes, unes pautes. I per tant, el que ara veureu és un llistat de normes que es treballen a l'aula. Llavors tothom ha de seguir aquestes normes
i no es poden infringir. I llavors és un debat que es posa a l'aula i que s'acorden les normes entre tots. No és el profe que arriba i diu a la classe no es menja xicleta, a la classe no... que també ho diu, però fa que siguin els alumnes, l'alumnat el que es va traient aquestes normes. És difícil i és fàcil, una miqueta de tot. Quan comences és una miqueta més complicat perquè evidentment et falta aquesta experiència, però en mica si aneu agafant d'aquí i d'allà jo crec que val la pena. La comunicació amb les famílies és molt important, és una dels espais que tenim més buits, almenys en les Aymarigues i fins i tot en el Sabadell, després amb la Carme ja us ho explicarà també. Aquesta relació, aquesta coordinació que hi pugui haver amb les famílies, costa molt que algunes famílies vinguin al centre, costa molt que entenguin què vol dir que el seu fill o filla té unes normes, etc. Per tant, també es necessita una escola de pares i mares i hem d'intentar fer-la en el centre. I com us deia, el treball cooperatiu. Aquí veieu el jardí que teníem, o que tenim, tenen ara en l'Institut Sabadell, i que hi ha un grup d'alumnes que s'encarreguen de tenir-ho el dia de regar, de plantar, de que no llencin els papers, de que estigui net, etc. Lo d'acció tutorial és un dossier, que si voleu després en parlem. Les normes a l'aula és aquest apartat que teniu aquí, que suposo que ja es veu gran aquí d'allò. El treball cooperatiu, sobretot, és un puntal de la prevenció de conflictes. El moment en què 3, 4, 2 alumnes tenen un objectiu comú i l'han de tirar endavant, i l'han de presentar, i han de fer un treball, i han de fer, el conviure els dona estratègies. I seguim, el DENIP, suposo que sabeu que és el Dia de la No Violència i la Pau, se celebra el 30 de gener i jo suposo que ara ja pràcticament a totes les escoles i instituts de secundària es celebra. Després, si voleu, podem passar el vídeo, si tenim temps, de totes les activitats. La Carme també us en parlarà una mica. A les Aymarigues també hem celebrat el DENIP d'una manera més petita i com més de família, perquè som poquets, però hem treballat la convivència. I ho vam fer a partir d'una estratègia que els vam donar als alumnes i és la lectura d'una imatge. Amb la lectura d'una imatge on sortien nens ferits per la guerra, doncs els vam fer reflexionar, els vam fer parlant a la classe de què representava allò. La guerra, la violència, etc. I quines solucions o què es podia fer per evitar que aquella fotografia fos presa. La trobada entre cultures, en una societat com la que tenim i la que us trobareu a les aules, una societat totalment multicultural, multilingüe o plurilingüe, com vulgueu dir-li, i sobretot activitats que fan que compartim cultures. Aquí, per exemple, es pot fer, també ho veureu si voleu després, fèiem a les hores de l'esbarjo a la biblioteca, es fan unes trobades entre cultures i es fa la setmana de la cuina. Llavors cadascú voluntàriament presenta un plat o presenta una recepta de cuina del seu país. I s'ha fet amb la música, s'ha fet amb diversos aspectes, amb els contes i tal, per anar-se coneixent. El que hem instaurat també aquest curs és que en el moment en què hi ha un conflicte en el centre, aquests alumnes, en lloc d'agafar i obrir un expedient disciplinari amb una resolució de càstig, que aquesta paraula a vegades no agrada gaire, el que s'ha fet és al revés. Una de les estratègies que estem utilitzant ara és aquesta gent que ha tingut un conflicte o que s'ha barallat, que un li ha passat el patinet per sobre l'altre i que l'altre li ha fumut una bufetada, el que sigui, aquests alumnes s'han convertit en el que en diem agents de pau. Llavors, durant 15 dies, 2 setmanes senceres, a l'hora de l'esbarjo, que és quan més moviment i més esbarats poden arribar a estar, doncs aquesta gent que ha passat per un conflicte són els que han de preveure si hi ha la possibilitat que se'n doni algun altre. Llavors han d'avisar a la gent que es baralla perquè un li fuma un pilotasso o el que sigui i es converteixen en agents de pau i de servei a la comunitat.
Llavors, qualsevol cosa o qualsevol idea que se'ns acuten els tutors i en el professorat s'ha de tenir molta imaginació per ser profe, això sí que us ho dic, molta imaginació per poder treure idees d'allà on ja a vegades dius és que ja no sé què fer. Doncs llavors, per exemple, una de les coses que feien com a servei a la comunitat era controlar que les aules quedessin netes, no netejar, controlar si cada alumne ha de pujar la cadira a la taula, doncs havien de controlar que es fes. No avisaven als alumnes, sinó que en tot cas ells estaven per allà i com que els altres ja sabien que eren els agents de servei a la comunitat, ja pensaven, ui, sí, calla, els papers a terra i tal. És una manera de reconvertir el que dèiem abans d'un aspecte punitiu a un aspecte de reflexió i de servei. Llavors se'ls fa, per exemple, escriure què ha passat en el moment del conflicte i quan s'acaba aquest servei a la comunitat fan un escrit dient què ha representat per ells ser els agents de pau en l'institut. I la veritat és que dona resultat. Una altra de les estratègies és el reglament de règim interior, això ho hem de tenir tots els instituts i es fa amb unes normes molt estrictes, evidentment, seguint el decret de drets i deures dels alumnes, el que us deien abans de faltes lleus, faltes greus, expedients i tal. Una altra de les estratègies de prevenció que ens ha anat molt bé, que funciona i que funciona, suposo, a tots els instituts, és el fet del joc a l'esbarjo. L'esbarjo és el moment en què els alumnes es poden desmadrar una mica o es poden esverar. Llavors el que es fa és es posen taules de ping-pong a l'hora del pati i tenen un servei gratuït de pales, de ping-pong pilotes, tenen una xarxa, una red on poden jugar a bàdminton, per exemple, i un servei gratuït de raquetes i de plomes, tenen cordes per saltar, és a dir, potenciar tot allò que a l'alumne el fa estar el més feliç possible en el centre. I en l'esbarjo oferir-li la possibilitat d'estar jugant, no només a futbol, que sembla que en aquest país només existeix el futbol, sinó donar-los altres possibilitats. I realment els nanos veus que van fent competicions i que per tant que van jugant junts, ara fan parelles de ping-pong i van cooperant. I la veritat és que les hores d'esbarjo han passat de ser a vegades nefastes a ser mínimament tranquil·les. I els tallers de mediació, això us ho explicarà també la Carme després, però es poden oferir uns tallers on a partir de simulacres fas posar en situació l'alumne en situacions que potser no s'havia imaginat mai. I llavors, a partir d'unes activitats concretes es pot fer. Bé, aquí ens surt una mica tot. Les taules de ping-pong en l'esbarjo. Aquestes són les trobades entre cultures de música i de menjars. És a dir, tot allò que us serveixi, sobretot, per poder estar al costat de l'alumne i donar-li unes estratègies que li evitin posar-se en conflictes. És difícil, però no és impossible. I com a futurs professors i professores jo crec que val la pena, o creiem que val la pena, tot el que es pugui preveure, tot el que es pugui, la prevenció d'un conflicte és molt més important que la resolució després d'un conflicte. Per tant, totes les estratègies que us he presentat són estratègies que s'utilitzen a les aules, al centre, per tal de no arribar al conflicte. Evidentment que s'hi arriba, segur, sempre hi ha algun conflicte, però si els has donat estratègies per reflexionar, per parlar, per conviure, per cooperar, doncs esperem i confiem que cada vegada en tinguem menys als nostres centres, tot i que és difícil, però en principi funciona. Per això ara avui estem aquí també i ja me'n vaig, no? Doncs si voleu després podem veure qualsevol vídeo, qualsevol activitat de les que he anat dient ara així ràpid. Gràcies. Gràcies, Elisabet. I la Carme penso que continua amb el mateix PowerPoint, no? Sí, continuem. Bé, hola a tothom. Quan en el Sabadell es va plantejar
l'entrada en aquesta filosofia que ara l'Elisabet us ha explicat, de passar d'un mètode punitiu a un mètode de cooperació i tal, era important pensar en l'estratègia de com això s'aplicaria en un centre. Perquè, bé, hi ha un claustre i el claustre, doncs, igual que l'alumnat, és divers. I és important que tots vagin, tot el professorat vagi a la una, en la mesura del possible. Llavors aquí ve l'estratègia a plantejar perquè tot el centre anem amb aquesta filosofia, diguéssim. El que teníem, l'Elisabet com a directora, teníem clar que havíem d'anar per aquesta línia. Jo us explicaré els passos en concret que vàrem fer i que continuem fent. Bé, primer teníem clar que s'havia de sensibilitzar el professorat i després a l'alumnat sobre el tema aquest de la resolució dels conflictes. A partir que les persones veuen que sí que realment hi ha una manera de resoldre les coses d'una manera diferent, els fas conscients. Per tant, havíem de conscienciar-los. El primer pas que es va fer va ser una xerrada a tot el claustre, que va venir una noia especialista en el tema, i va ser el primer toc d'alerta de dir «Ei, mira, hi ha aquesta manera de poder plantejar els conflictes, la manera de resoldre'ls i tal». Per tant, ja teníem un primer pas. Llavors es tractava d'anar fent allò que es diuen, anar fent caliu. Aquest caliu vam pensar que estaria bé anar ambientant l'institut. Fèiem periòdicament, no ho teníem establert tampoc, em sembla, Elisabet, però cada quan podíem, de temps o quan ens semblava que ja calia, doncs ambientàvem a l'institut, sigui posant algunes imatges, posant... Ara no surt. Sí, està carregant. Veieu? Imatges d'aquest tipus, no? Les posàvem penjades per l'institut a fi i efecte que el professorat i l'alumne anés reflexionant, no? Al cap d'uns dies d'aquesta imatge, doncs que eren un parell d'animals que teòricament pot ser que s'abracessin, pot ser que es barallessin, i posàvem frases que feien referència a això. Era com un pas així progressiu, de mica en mica, no? Llavors vàrem pensar que havíem de donar cos al servei aquest de mediació que volíem crear i vàrem convocar un concurs per crear el logo, no? Perquè una vegada tens el logo, ja tens una imatge i la gent ja associa allò. Es va fer un concurs amb tots els alumnes de l'institut i és important dir-vos que aquest concurs vam tenir participació, bé, de certa manera una miqueta obligats, també per la professora de plàstica. No us penseu que tots són flors i violes, però bé, de vegades has de dir, no, s'ha de fer, s'ha de fer. I van entrar-hi i era un concurs que no tenia premi, perquè el premi era precisament que el que es triés és el que donaria l'imatge del servei de mediació, per fomentar això. I llavors es va anar introduint aquests tallers que l'Elisabet us ha anat explicant, que encara ens venen, gent de fora del centre, especialistes, i els fan bàsicament a primer, segon de l'ESO, d'explicar en què consisteix això de la mediació. Llavors, a veure, calia que ens forméssim, perquè una vegada ja la gent tenia la necessitat de dir, bé, doncs sí, hi ha una manera d'enfocar les situacions conflictives sense barallar-nos, sense insultar-nos, sense expulsar els alumnes de l'institut. Doncs, clar, ens han d'explicar i ens han de formar com s'ha de fer, ho hem de fer mínimament bé. Llavors es va demanar, el següent any, de direcció es va demanar una formació en el centre. Ens van venir a formar i va estar obert a professorat, a l'alumnat, a pares i mares. A veure, l'èxit va tenir èxit, vam ser professors Déu-n'hi-do, alumnat també, pares cap, però mares sí, Déu-n'hi-do, la colla de mares que varen venir i es van formar. És el que hi ha, no? Una vegada es va acabar aquest any de formació, o sigui, anava paral·lel, no? La formació d'una sèrie de gent amb tota l'ambientació en el centre. Doncs es va acabar el curs i vam dir, bé, ara s'ha de crear ja el servei de mediació perquè l'any que ve comenci a treballar. Va ser totalment voluntari, o sigui, no podies obligar una persona que estava formada a formar part del servei de mediació. Inclús jo recordo un professor que va dir, a mi em sembla molt bé, jo m'he format però no em veig capaç perquè jo em posaré nerviós quan vegi que, bueno, doncs ja està, no passa res. Només vàrem formar el servei de mediació a les persones que ho veiem clar que podíem, que ens feia gràcia ser-hi, que ens veiem mínimament amb ganes de fer-ho. No vam ser tots, s'ha de dir, dels professors, doncs potser vam ser la meitat, les mares bàsicament sí, i l'alumnat també molt engrescat. Bé,
Ara que ja tenim el servei de mediació creat, ens havíem de plantejar com donar-lo a conèixer, perquè una cosa s'utilitzi s'ha de donar a conèixer. No? Teníem clar que s'havia de donar a conèixer en diferents àmbits, en el professorat, en tot l'alumnat de l'institut i totes les famílies, perquè clar, això ho coneixia poca gent, o sigui, ho coneixia direcció perquè era qui ho impulsava, els professors que havien fet el curs, l'alumnat que havia fet el curs i les famílies, però la resta de la comunitat educativa no ho sabia. Llavors ens vàrem plantejar com ho faríem. Vàrem filmar un vídeo, que tampoc no el passo perquè no tindrem temps, que el tenim aquí adjuntat, que el vàrem fer, és molt casolà, quasi bé que potser fa vergonya quasi bé ensenyar-lo ara, ja amb les noves tecnologies, perquè el vàrem fer 2 professors allà un matí d'un juliol, amb 4 o 5 alumnes que havien fet el curs i vam simular situacions i bé. Aquest vídeo està penjat i el veia tothom, no? O sigui, tothom s'havia d'empapar d'aquest vídeo perquè ens semblava que era una cosa molt gràfica. Llavors vàrem també elaborar un tríptic, vam fer una gran divulgació també del tríptic, on s'explicava, a més el deixaré aquí per si voleu veure, però també si hi és temps el podeu veure que el portem aquí. Explicava una miqueta què és el servei de mediació, quins són els conflictes susceptibles de resoldre per la mediació, per què es pot confiar en els mediadors, quan és necessària una mediació, perquè a vegades hi ha alumnes que són com reticents, perquè diuen, sí, esclar, però jo vaig allà i llavors la persona que farà de mediador doncs ho explicarà a l'altre i no, doncs se'ls havia d'explicar que això era confidencial. Aquest tríptic també és lliure, a part del professorat, perquè penseu que, esclar, això es crea, però cada any hi ha molta renovació de professorat. Per tant, cada any hi ha una fase de donar-ho a conèixer a les famílies de primer, als grups de primer d'ESO i al professorat nou que ve a l'institut. I mirar si algú d'aquest professorat nou i de l'alumnat també s'engresca a formar part del servei de mediació, perquè si no és una cosa que es mora. Bé, ja ho veurem més endavant. Llavors això també es dona a les famílies quan venen a fer la reunió d'inici de curs, perquè sàpiguen que existeix. Llavors es va fer una presentació més acurada del que és la mediació a les aules. Bàsicament es fa sempre a les aules de primer, perquè els altres teòricament ja ho saben que existeix i es fa com un recordatori prou. La presentació a les aules de primer es fa conjunta alumnes i professorat del servei de mediació, perquè vegin que és una cosa conjunta. Els alumnes intervenen bastant en les mediacions, bàsicament quan són mediacions de primer, segon d'ESO. Els mediadors comencen a ser mediadors a partir de tercer d'ESO. A primer coneixen el que és, a segon se'ls dona l'opció de formar-se com a mediadors i a tercer d'ESO poden començar a actuar com a mediadors. Llavors, esclar, els alumnes de tercer, quart d'ESO i professors anem a les aules de primer i els presentem el que és el servei de mediació. Tenim també un PowerPoint per presentar-los-hi. Llavors també tenim, una vegada hem vist el PowerPoint, per assegurar que assimilin els continguts que ens interessa que els quedi clar, doncs per la classe pengem una sèrie d'aquests fulls on hi ha preguntes que la resposta està en el PowerPoint. Llavors els fem treballar, tal com deia l'Elisabet, cooperativament i cada grup els hi donem les respostes que falten aquí. Ho fem de manera així interactiva perquè ho visquin amb interès, perquè no sigui una cosa molt pesada de la mediació. Llavors han de buscar les parelles. Això és una manera. L'altra manera que també donem a conèixer els de primer i que també ho fem lligat a la matèria de català, perquè no vegin que això de la mediació és com un bolet, doncs un professor del servei de mediació va elaborar un còmic, també així com de manera molt casolana, però llavors això també ho poden treballar des de l'àrea de català i lliguen que la mediació no és una cosa aïllada de 4 professors així una miqueta xalabrats que estan en aquest tema, sinó que és una cosa que tothom hi està implicat. Els objectius que ens vàrem plantejar era, quan vam crear el servei, era això que us diem aquí, fomentar les mediacions com a mètode de resolució de conflictes, que qualsevol conflicte, en la mesura que es pugui, primer es passi per una mediació, a veure si es pot resoldre,
que els alumnes, el que comentava l'Elisabet del treball cooperatiu és important perquè els fa desenvolupar uns valors bàsics per la convivència, no? L'empatia, el posar-se en lloc de l'altre, parlant amb llenguatge planer, doncs, quan un estira l'altre ronsa, no? Totes aquestes habilitats, si les anem treballant en el dia a dia de la classe, quan arriba un conflicte, és més fàcil que el puguin resoldre parlant-ne, que aquest és l'objectiu final, no? Si és que arriba el conflicte, perquè, clar, la situació que nosaltres plantegem és la prevenció, el que us deia ella, però de vegades, per molt que facis prevenció, s'arriba al conflicte i s'arriba molt freqüentment, no? Llavors també teníem clar que de vegades els conflictes, aquests per sota mà, el que ha comentat també la Fina de les noves tecnologies, de les xarxes socials, això no arriben al professor. Llavors és important que el professorat i bàsicament els tutors estiguin sensibilitzats pels temes i que puguin detectar situacions de conflicte. Aleshores el barjo entre classe i classe, que aquell m'ha dit, veus aquelles mirades, doncs poder incidir, no? És bàsic, això és bàsic que els tutors creguin en el servei de mediació. Evidentment ens vàrem plantejar realitzar totes les mediacions possibles que sorgissin. I també és important el que us deia, realitzar una formació contínua, tant pel coneixement de la mediació, el dia a dia que va passant, i també com s'aplica en el centre, perquè des que ho vàrem plantejar, coses que fem ara, doncs hem anat evolucionant i fem coses diferents. I és important anar a formar nous mediadors, perquè si no el servei es mora. Clar, els professors, alguns encara hi som, d'altres han marxat. Els alumnes ja estan a la universitat, els primers que van començar. I els pares també, és clar, una vegada els alumnes ja acaben l'escolaritat, necessitem pares nous. Llavors, allò que us dèiem del DENIP és com l'acte central, jo diria, és com la festa major del servei de mediació, que es va fent com dies abans, també del dia 30 de gener, es va fent ambient en el centre, es crea una imatge per aquell any, una il·lustració, i es va penjant a les aules, als passadissos. Després, el dia del DENIP, els alumnes, no tot al matí, sinó ho fem des de l'hora de l'esbarjo fins a l'hora que pleguen, es trenca l'organització per tutories i fem grups barrejant les tutories. Per exemple, si hi ha 5 tutories de primer, doncs s'agafen 3 alumnes de cada tutoria, de tal manera que formem un grup de 15. I aquests alumnes, prèviament a les tutories, ja s'ha treballat el que vol dir el DENIP, la figura de Gandhi, la Declaració dels Drets Humans, valors, actituds, i cada nivell treballa un tema en concret. Uns treballen la cooperació, els altres l'empatia, els altres... Bé. Llavors el que es fa és que els alumnes es mouen de classe en classe i fan uns tallers. Allà hi ha un professor que no es mou i va repetint aquells tallers pels grups que venen. És una activitat totalment autònoma, els alumnes tenen el recorregut que ells han de fer, l'itinerari, i els professors també tenen tots els grups d'alumnes que vindran. De tal manera que el primer any ens feia com molta por, perquè teníem molta por que allò fos un caos, voltant tants alumnes per tantes aules i cada 20 minuts canvi d'activitat, i realment ens va sortir molt bé, perquè tothom sabia on havia d'anar i cada professor sabia quins li havien de venir. S'ha de dir que muntar això requereix moltes hores, molta feina, perquè sigui mínimament ordenat. Però és que si no es fa d'aquesta manera, llavors ja no té gràcia. I al final el que fem, que els primers anys no havíem fet, és una activitat conjunta, tot l'institut, com a cluenda, una activitat en què tothom col·labora. Sigui, jo què sé, aquest any vàrem escriure uns desitjos, els vàrem enganxar amb uns fils, amb uns globus, ens vàrem vestir blancs i negres per fer el relleu d'un colom de la pau, el que sigui, però una activitat en què si no hi participa tothom i tothom hi col·labora, no té èxit. Llavors, a part d'aquestes ambientacions que us deia que anem fent, aprofitem tot el que hi ha per l'entorn, A veure, si hi ha exposicions, doncs
intentem agafar-les. Les dones del 36 ja no exerceixen com a tal, però també havien vingut. La fauna del voluntariat és una altra exposició. Sempre que veiem que volten exposicions, que les podem portar a l'institut, o bé nosaltres anar-hi, que treballin tots aquests temes de la cultura de la pau, dels conflictes, de les guerres, sempre hi anem. Intentem que aquestes activitats es concentrin al primer trimestre perquè el colofó, diguéssim, d'aquestes activitats sigui el DNIP. Evidentment, si una exposició apareix al maig, no deixem d'anar-hi, però al principi de curs intentem programar-ho sempre tot pel primer trimestre, perquè és l'eix transversal que treballem a tutoria. Llavors, les actuacions del PAT, que ja us ha comentat l'Elisabet, ja us he comentat allò dels tallers, que són progressius, de primer i a segon. A tercer es toca el tema de la immigració, un tema, tal com us dèiem, que estem en una societat multicultural i és important treballar-ho. I a quart ens ve el síndic de Greuges de Sabadell, una manera també perquè vegin que fins ara han estat resolent els conflictes dintre de l'institut, però que evidentment també hi ha conflictes a fora de l'àmbit escolar i que també pots anar a recórrer a una persona per tal, de certa manera, que t'ajudi a resoldre-ho de manera pacífica. I els agrada molt quan ve el síndic, i el síndic també sempre en surt molt content perquè, clar, ja és com allò que diuen, la cirereta ja que acaba. A nivell de ciutat estem també coordinats els diferents professors mediadors i també un cop a l'any es fa una trobada entre els alumnes mediadors, que està molt bé perquè entre ells es comenten els problemes que tenen, situacions que es troben. És que jo em trobo que els petits molt bé, però quan són grans ja no em fan cas. Clar, doncs a partir d'això anem establint diferents regles de participació, per exemple, de l'alumnat. Un any es van dedicar tota la jornada a fer treballs de materials, puzzles i coses per treballar la mediació amb els seus companys. Està bé perquè ells s'enriqueixen i està bé perquè també els ajudes a donar la cohesió de grup, de persona que pertany a una cosa que és important, que no és només un bolet de l'institut en el qual estan, sinó que n'hi ha molts de la seva edat que estan treballant al mateix altres instituts. En la mesura que una persona se sent partícip d'un projecte, doncs s'engresca més, no? I d'això es tracta, que s'engresquin pel servei i per formar-los com a persones. Llavors, ja vaig ràpid, dels expedients disciplinaris, que també us ho hem comentat, arriba algun moment que potser s'ha de fer un expedient disciplinari. A part d'una mediació, potser hi ha d'haver un expedient també. El que fem nosaltres és que primer, immediatament que ha passat el conflicte, la situació, a sangs ben calentes, que en diem, han d'omplir un full. Un full on se'ls fa reflexionar. Allò ho guardem, en aquell moment normalment sempre no es pot resoldre res immediatament perquè estan molt esbarats. I llavors s'adjudica una persona que li fa un seguiment a l'alumne i l'acompanya en tot el procés de reflexió. És important aquest seguiment perquè llavors ens hi fem mirar el que han respost a sangs calentes i llavors diuen, ui, no, és que... I ells mateixos veuen el canvi que es fa, que quan es reacciona d'una manera així com molt la sang, torno a repetir, a sangs calentes, llavors pots canviar. D'això es tracta, que vegin que es pot canviar en les reaccions. I el dels agents de pau que han introduït a les aimerigues, que és un molt bon exemple. Bé, això de la reflexió et tocava a tu, Vols que ho digui? Sí, això ho tens tu per mà. Tinc veu suficient. Que serà els micros. Els que estem a l'aula, ja ho vaig dir l'any passat, jo dic cada vegada, no estem acostumats als micros, estem acostumats així a cridar. En quant a la reflexió sobre els conflictes, una mica per acabar ja, no? Reflexió del professorat, que vam fer i que fem i que provoquem en els claustres nostres, és el d'intentar sempre positivitzar què és el que traiem positiu d'un conflicte, tant com a professor, tal com a alumne, com a persona, què en podem treure? Segur que d'un conflicte aprenem a millorar alguna cosa. Els conflictes que no es veuen, sobretot, és molt important. Aquells nanos que es peguen i que tu els veus, és molt fàcil parlar-los i explicar-los. Aquells alumnes que estan patint
perquè el que sigui, perquè els acosen, perquè no paren d'insultar-los quan no els veuen, perquè els ridiculitzen. Aquests són conflictes que s'han d'anar traient a l'aula, com us deia la Carme abans, i aquesta és una tasca de tutor i de professor. Has d'intentar veure-ho, aquests alumnes que pateixen sense dir res. Sobretot tenir molt en compte també el context social. No és el mateix la reacció d'un alumne en un context social familiar que la reacció d'un altre. Llavors tot això també s'ha de tenir molt en compte i s'ha d'anar amb peus de plom al moment del que dèiem abans d'un càstig. A vegades un càstig no et porta enlloc. En canvi, una reflexió i una positivització de què pots aprendre és millor. I tot el procés de resolució, que és també el que dèiem, hi ha un moment en què tens tendència a dir expulsem aquest alumne, que escolta, que es quedi a casa. Clar, aquest que es quedi a casa, val la pena que reflexionem què en treus de positiu. Què treu aquest alumne d'estar-se 3 dies a casa si no és de matxacar els pares si és que estan a casa o d'estar sol, que és el que passa sovint. Un alumne està sol, en lloc d'estar 6 hores a l'escola, està 6 hores sol a casa. Hi ha moments que s'ha de fer, hi ha moments molt puntuals que dius, escolta, que se'n vagi, rumiem-ho i demà, quan haguem reflexionat i comptat fins a 10, en parlem. I l'última diapositiva, si la passes, era senzillament, tornem a Gandhi, l'última frase, i aquesta frase que teniu d'Einstein, que ens agrada molt, perquè com a matemàtic era molt potent en quant a conflictes, també, de resolució, vull dir, no persona conflictiva, i el de la pau del Gandhi. Són 2 frases que a vegades en l'aula també ajuda a que l'alumne reflexioni i pensi. No només parlem de pau, això, els pacifistes i els professors, sinó que aquesta gent intel·ligent com un Einstein, també. I ja està.